la Mendoza i després del Joan Missat. Moltes gràcies. Bé, conec en Joan Missat des de que va néixer. Des de que va néixer dins el món de la cançó, vull dir. Joan Malas i Núria Batalla, amb qui ja tenia bona relació, m'havien parlat d'un jove amb unes cançons molt interessants. Llavors va venir a Palma, crec que la primera vegada a l'Auditori de Palma, compartint cartell amb en Lluís Llach. I des de llavors he anat seguint de prop la seva carrera musical. I la nostra amistat, també. Ara, quan em va enviar el llibre Joan Isaac i Joan Isaac Bandera Negra al Cor, de Luis García Gil, he vist més clar el panorama d'un temps en cançons fet al llarg de molts anys i que, passa per proximitat a rutina, mai no m'havia aturat a contemplar. En canvi, Luis García Gil, que ha fet una feinada, posa sobre la taula tota la carrera musical de Joan Isaac. Llavors hi afegeix la crònica del temps convuls, moltes notes de color d'altres artistes, lletres de les cançons, músics que han col·laborat amb ell, cròniques d'actuacions, el temps de desencant i els anys que Joan Isaac es manté allunyat de les actuacions. Vers a vers, l'autor d'aquest llibre s'ho ha mirat a l'ufa i ha entrat dins cada una de les cançons de Joan Isaac. Fa un dia es parlava amb en Joan, que està molt satisfet del llibre, no és per menys, i reconeixia que l'autor d'aquesta biografia havia descobert coses de les seves cançons que ni ell mateix pensava, que ni ell mateix s'havia plantejat quan escrivia. Això és una cosa que passa perquè un des de fora sempre veu coses que els qui estan a dins, tot el cúmul d'informacions. Luis García Gil ha treballat una prosa que sovint es fa evident que ve del camp de la poesia. L'autor d'aquesta biografia també és poeta i moltes altres coses. Per ser vegades es deixa entreveure que l'autor de l'estudi ha quedat seduït per l'obra del cantant. Però endavant, qui tindria el coratge d'acceptar una tasca com aquesta si havia de ballar l'admiració que sent pel material del personatge que té entre les mans? Un treball així, retrobar les cançons d'un autor i un intèrpret que has triat per estudiar, té una part d'enamorament. Jo mateix ho vaig comprovar quan vaig fer la biografia de Maria del Mar Bonet. No escriuria jo mateix per una persona que no m'agradava moltíssim. I l'editor a mi ja m'ho va advertir. No caiguis en la temptació de fer una geografia a una vida de sant, que no ha fet, però sabeu que li agrada molt el treball de Joan Isaac i el coneix mil·límetre a mil·límetre. Crec totalment profitós i necessari que surtin biografies, estudis i tota aquesta de publicacions sobre la cançó catalana. Es podrà dir que una història de 50 anys es pot fer cosa, o que és moltíssim, dic jo. Ara hi ha gent que per edat, o per pèrdua de memòria, ja no saben res d'aquells anys difícils de quan cantar en català i mantenir-s'hi era una tasca dura i arriscada. Els treballs discogràfics d'aquells anys, material prehistòric, si voleu, no és el de la cançó de temporada que no és imprescindible que duri a través del temps. Hi ha cançons que en tres mesos ja han passat. Els primers treballs de Raimon, Serrat, Pi de la Serra, en una primera tongiada. Llavors el de Lluís Llach i Maria del Mar Bonet, a la segona. Joan Isaac i Ramon Montaner, a la tercera. Han d'estar presents dins la memòria col·lectiva per saber d'on ha vengut i com ha vengut el temps de tenir una cançó en català. Crec que durant els últims 50 anys la cançó catalana és el fet de més pes dins de la nostra cultura. Raimon, els 16 jutges, i entre tant de noms, en un lloc molt destacat, Joan Isaac ens han salvat el mots al parlar de cada dia i, al mateix temps, han donat gust
i donen gust, molt de gust, a les seves cançons. Per això són d'agrair els treballs com ara el de Luis García Gil. Ell ha obert en canal aquest mig segle de cançó catalana per, amb la guia admirable dels treballs de Joan Isaac, fer un mosaic immens. Com aquell mosaic que, si algú ha visitat el Museu del Bardo a Tunísia, mostren pedreta a pedreta, per exemple, tots els peixos de la Mediterrània. Aquí, pedreta a pedreta, cançó a cançó, nota a nota, trobem aquesta història de tant d'anys, tota l'obra de Joan Isaac, encaixada amb el temps, amb els companys de cançó, amb els anells, amb les lluites, amb el fracàs, si voleu. Tot és aquest llibre, aquest mosaic que tenim aquí. Una obra plena de color i relleu dins aquest gran capítol musical que ja dura més de mig segle. Però no s'ha d'oblidar que al costat d'aquest llibre, d'aquests llibres com aquest concretament, molt gustós, hi ha d'haver els recitals, els discos, les ràdios, les televisions, tot, absolutament tot, per tal de mantenir viva la nostra cançó. I que aquest llibre de Luis García Gil vos doni gust i fam, unes llames urgents d'escoltar les cançons de Joan Isaac, també les d'altres que dia a dia ens donen satisfacció poètica i musical, alhora que ens ajuden a no caure dins l'abisme. Gust i emoció. Gràcies. Estic rebentant d'emoció perquè en el fons, amb aquest llibre, jo em sembla que li he donat al Luis García Gil tota la meva biografia personal. Jo sempre he dit que sóc un cantant molt autobiogràfic, és a dir, jo sóc el personatge que més detesto i que més m'estimo, i que algú s'hagi interessat per el que jo escric, el que jo canto, el que intento explicar, sobretot d'un món meu interior amb contínua efervescència i amb contínua, diria, anarquia. Segurament per això em van preguntar quin títol li donaríem al llibre. I després de molt pensar-ho, vaig pensar que potser l'únic títol que s'escau en un llibre com aquest seria Bandera Negra al Cor. Per moltes connotacions, perquè és una frase coneguda d'una cançó, una beneïda cançó que un dia vaig fer, i perquè realment al meu cor sempre hi tinc banderes negres clavades. Jo sóc una persona que als meus quasi 60 anys no tinc gaire clar encara què és aquesta història on estem, i estic en permanent evolució i en permanent revolució interna i amb ganes de canviar les coses i de fer coses noves. Per altra banda, jo diria que per mi és molt emocionant estar avui aquí, perquè quan es va plantejar la presentació del llibre, d'aquest llibre, doncs l'editorial em va preguntar a quin lloc em agradaria que hagués fet les presentacions. Evidentment, Barcelona, que és la capital, doncs això ho farem el 17 de setembre, precisament el dia que faig 60 anys. Després ho farem a Càdiz, d'on és el Luis García Gil, la setmana que ve, i també la setmana que ve ho farem a Madrid, al Centre Cultural Blanquerna. Però emocionalment, jo volia fer una presentació a Capdepera, per una raó molt senzilla. Aquest dematí m'han fet una entrevista pel diari Ara, l'edició de Mallorca, que beneïda l'edició de Mallorca, perquè és el que comencen a fer-ho.
I una noia em preguntava per què, què ha significat la cançó Margarida de la meva vida. I jo li he dit que per mi, quan es produeix una màgia d'aquest tipus, que algun cantant, per pura xamba, perquè va ser una absoluta casualitat, vaig fer un dia una melodia, una cançó, pensant en una persona que feia ja quasi 3 anys que no veia, que no sabia on era. I vaig voler reflectir aquesta mancança amb la distància d'una persona que jo havia conegut, que havia estimat molt, que havia sofert amb ella un procés vital seu molt, molt dur i molt, molt dolorós, no solament per ella, sinó per tot un país i per tota una gent que ens estimava la llibertat, ens estimava la democràcia. Aquesta cançó es va gravar d'una manera quasi casual i va resultar que ha sigut la cançó per la que ha traspassat a la gent, que ha passat a ser, encara que a vegades és una mica pretensiós dir-ho, que hi ha cançons que passen a ser propietat de la gent, per moltes raons, no? Però també jo dic que moltes vegades quan a un cantant li passa això, que és meravellós que li passi, també d'alguna manera estàs tapant cançons, altres cançons que tu has fet al llarg de la teva trajectòria, de la teva obra, que consideres que bé, que no són tan importants com aquesta, que no ha arribat tant a la gent, però en el fons és una cosa que tots els artistes, els que ens dediquem a això de tan estrany que es diu art, doncs tenim el nostre petit racó. I evidentment aquest és el perill de les cançons aquestes, que tapen molta obra, que no. Però quan una persona s'interessa per l'obra completa d'un cantant, per la seva evolució en el temps, per la seva evolució artística i personal, perquè en aquest llibre jo explico la meva vida, del començament fins al final, explico tot el que m'ha passat, les alegries, les tristeses, les utopies, els somnis, tot està reflectit en aquestes cançons. Doncs és un exercici molt, molt, diguem, com us ho diria jo, un exercici d'agraïment immens cap a una persona que ha sabut destriar dels textos connotacions que ni jo, com deia el Joan abans, ni jo he imaginat mai. A vegades els cantants, l'altre dia em parlava amb el Joan de Serrat, perquè entre altres coses aquest llibre té un pròleg meravellós del Joan Manuel Serrat, que quan us explico la història, jo volia que el pròleg me'l fes el Joan Manuel Serrat per moltes raons. Fonamentalment per dos raons, perquè el primer disc que jo vaig comprar amb diners que em van donar a casa meva va ser un disc single d'un que portava dues cançons. Una meravellosa cançó que es deia Marta, no sé si te'n recordes, i aquells discos singles que feia Dixa, jo encara els guardo. I el Joan, jo quan vaig escoltar aquestes cançons vaig decidir que jo també volia fer cançons com aquella. Jo de gran volia ser Serrat, més tard volia ser Jacques Brel. Ara em quedo amb el que sóc i ja en tinc prou. Però el Joan és un... Jo penso que és un germà gran d'un parell de generacions d'aquest país, un senyor que ens ha explicat la vida tal com és i la vida tal com es pateix, com es disfruta. I jo volia fer-ho també per una altra raó. Jo me'n recordo que el meu pare, el Celci, doncs, un dia es va presentar a casa amb un aparell magnífic, que encara conservo, un que era ràdio, tocadisc, al mateix temps, és un moble preciós de Funken, on els discos es posaven i baixaven de cop. I el meu pare, quan anava a la bodega a comprar conyac o no sé què, hi havia uns packs de conyac, me'n recordo, d'Osborne,
que a dins hi havia discos de colors, a més, eren discos meravellosos, encara conservo alguna casa. I, clar, a casa meva només s'escoltava aquells discos que comprava el pare, no? Fins que jo un dia vaig arribar amb un disco del Joan Manuel Serrat i posteriorment amb un altre disco del Lluís Llach, una cançó preciosa que es deia Cal que neixin flors de Canistan, no? Que continua sent vigent, aquestes cançons. Continuen sent vigents, evidentment. I el Joan, en el pròleg, que és molt... D'entrada diu que els pròlegs no serveixen per res, que ningú se'ls llegeix. Però hi ha una cosa que m'ha emocionat molt, que m'ha dit que diu que jo sóc un cantant que moltes vegades ha navegat a contracorrent, al marge de modes, al marge de pressions discogràfiques. I la veritat és que sí, la veritat és que jo he intentat sempre fer la meva feina el més honestament possible i sobretot el més sincera amb mi mateix. No m'he volgut trair mai en les cançons. He explicat les coses tal com han sortit i penso que això el Joan ho diu molt bé. I per altra banda, doncs, que avui a Capdepera el Joan Manresa doncs, m'hagi presentat també una il·lusió molt gran, perquè el Joan el conec de fa moltíssim, dels llibres que em passava de poemes seus. El Joan Manresa era una mena de contacte importantíssim que teníem tots els cantants de la cançó a Mallorca. És a dir, hi havia el Guiri, el Quico, jo, la Maria Almar, el Lluís... El Joan sempre estava present a tots els concerts i sempre havia estat, diguem, un valor molt important per nosaltres quan realment veníem molt a cantar les illes. Realment era molt normal anar a cantar a les illes, com era normal presentar els discos a Madrid en català. Ara ja no tenim possibilitats de fer-ho, no? Quan ens deixen. Però jo he contribuït amb el que he pogut a fer una història musical personal i una història musical relacionada amb el meu país, amb tot el que m'ha passat i que ha passat al nostre país. Nosaltres no som més que uns senyors que escrivim cançons, que les deixem a l'aire i al vent i que la gent se les emporta a casa, les escolta, les metabolitza i les sensibilitza un molt a dins. De la mateixa manera que jo encara compro discos de Jacques Brel o de Bàrbara o de gent que a mi m'ha interessat. El que deia el Joan té molta raó, no parlant de mi, sinó parlant dels meus mestres de la cançó, com són el Joan Manuel Serrat, o el Raimon, o la Maria del Mar, o el Quico, o el Lluís. Jo penso que si algú fes un estudi de la música que s'ha produït en aquest país en els últims 40 o 50 anys, segurament seríem el país on tenim més qualitat i més quantitat de música de tot tipus, molt més que altres països. Però tenim un defecte, senyors, tenim un defecte. Jo només us vull dir una cosa. Si les meves cançons han servit per construir una mica aquest país musicalment, doncs estic molt satisfet. Però us demano, per favor, que aprengueu a no desconstruir, a construir contínuament, perquè si no, no anirem millor. Moltes gràcies. La veu a la Margalida perquè penso que és important que parli aquesta tarda aquí i perquè crec que és fonamental en aquest llibre. Bé, jo no som tan precipitat i tan mitjaral. El que me passa és que penso, però després és hora de dir-ho, no digui exactament el que sent. A mi m'emociona moltíssim que en Joan hagi vengut a presentar el llibre Capdepera. És com un regal d'emocions, de vida i de reconeixement. No de reconeixement a mi com a persona, sinó de reconeixement d'una consciència que tenim i que ens ha recorregut part de la nostra vida. Fa 40 anys que ens vam conèixer, fa més de 30 anys
quasi 30 anys separats, i fa 10 anys me'l van destrobar. No me'l van destrobar perquè, per res, simplement perquè jo vaig necessitar posar molta distància. En aquell moment que vaig viure a Barcelona, i la meva vida que havia de seguir construint, perquè patia molt i se me desfeia l'ànima. I llavors, el distanciar-me de tot el que m'havia tingut al voltant, en aquell moment, em va anar molt bé. I retrobar-me després amb la gent que m'ha estimat, que vàrem fer coses junts, doncs en part ha estat com un regal de maduresa. Jo sempre penso que la meva filla major, la Llibertat, és un regal que m'ha fet la destrucció de la meva vida. Vull dir, jo vaig tenir la Llibertat perquè se m'havia romput la meva vida i necessitava algú que m'enganxés en aquesta vida, perquè si no em moria jo. I la cançó que em va fer en Joan, un any després de néixer la Llibertat, em va tocar tant que fa tant d'any encara ploro. Vull dir que és com descriure el que era jo en aquell moment. Després sí que me va retratar. El sentiment de sentir una cançó i veure't tu, el que eres tu, i el que ja no has tornat a ser. Vull dir que en certa forma hi va haver un moment i és un record de la que podria haver estat i no va ser. I gràcies per tot, per aquest regal tan meravellós i per, no sé, i per vosaltres, i per l'amor, i per la llibertat, i perquè el món el fegem millor tots. Ja que sé. Gràcies.